L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts es prepara per municipalitzar el servei d'aigua a partir del 2019. Aquesta és la preferència de l'Associació de Plomistes del municipi, que fins ara s'ha encarregat de la gestió del servei. L'Ajuntament ha aprovat inicialment un estudi sobre el qual els socis s'hauran de pronunciar. L'últim vistiplau són, evidentment, els socis de l'entitat. Per una cosa ja dic que segurament aquest mes de gener, febrer, doncs farem. Per què? Perquè intentar que el segon trimestre del 2019 ja puguem gestionar directament l'Ajuntament. Benvinguts a una edició més de les notícies, en aquest cas immersa en la celebració de les festes de Nadal a la Garrotxa. Són moltes les activitats que es fan aquests dies i que l'informatiu recull. Els les avancem al sumari de titulars. Torna el pessebre vivent de Joanetes amb algunes novetats respecte als anys anteriors. Entre elles, un nou recorregut i una ampliació d'horari. D'altra banda, a l'Orfeó Popular Olotí, aquests dies es poden veure els pastorets d'Olot. L'entitat ha programat fins a 5 representacions enguany. I a Palera celebren el Nadal amb una sèrie d'actes, entre els quals s'inclou la mostra de pessebres amb el gran pessebre, el Sant Sepulcre. La Unió Esportiva Olot tancarà la seva millor primera volta de la seva història a la segona divisió B, després de les dues victòries a casa en les últimes jornades. L'equip de Raúl Garrido està aconseguint uns números de rècord, però vol mantenir la calma davant d'una lliga amb tanta igualtat. Davant la fi de la concessió de la gestió de l'aigua a Sant Joan les Fonts, des de l'Associació de Plomistes s'ha plantejat la possibilitat de municipalitzar el servei. L'Ajuntament ha entomat el repte i s'ha posat a treballar per fer-ho possible. N'ha inclòs els ingressos i la despesa previstos al pressupost de l'any vinent i ha aprovat inicialment un estudi per la gestió sobre el qual l'associació s'haurà de pronunciar al gener. Després de la fi de la concessió de la gestió del servei d'aigua de Sant Joan les Fonts, que havia la possibilitat d'obrir un nou concurs. Però en les darreres assemblees convocades per l'Associació de Plomistes del municipi va començar a pesar la idea que la gestió recaigués en l'Ajuntament. Des de l'equip de govern van creure que una gestió municipalitzada podria ser positiva sobre un servei del qual els actuals usuaris no tenen queixa. El consistori s'ha posat a treballar, ha inclòs la previsió de gestió als pressupostos de l'any vinent i ha aprovat inicialment un estudi. El proper gener convocarà una assemblea de l'Associació de Plomistes de Sant Joan per explicar-los les conclusions de l'anàlisi. Una cosa que s'ha aprovat inicialment i que, a més, el que vulgui podrà dir la seva, només faltaria. I a partir d'aquí, amb la voluntat de que durant aquest 2019, doncs ja començar a gestionar tot el servei de l'aigua des de l'Ajuntament. Què vol dir això? Vol dir que hi ha un increment molt substancial en quant a temes econòmics, no? Perquè la recaptació, tant els ingressos i les despeses, van directament sobre el pressupost de l'Ajuntament. Per tant, és la gran novetat que hi ha a dintre del pressupost. Des de l'Ajuntament, esperen que els socis de l'Associació Sant Joanenca donin el vistiplau a la proposta de l'Ajuntament perquè passi a fer-se càrrec de la gestió del servei d'aigua al llarg del segon trimestre de l'any vinent. El Consell Comarcal de la Garrotxa ha posat en marxa una campanya amb diversos mitjans de comunicació per tal de conscienciar la població sobre la importància del reciclatge per protegir el medi ambient. Olot Televisió hi participa amb l'emissió de diversos anuncis publicitaris que es poden veure ja i també es podran veure durant els propers mesos. A la Garrotxa triem fer-ho bé, reutilitzem, recuperem i reciclem. I tu, què tries? Sota aquest eslògan, el Consell Comarcal de la Garrotxa ha estrenat una campanya informativa amb diversos mitjans de comunicació, entre ells Olot Televisió, per tal de conscienciar la població sobre la importància del reciclatge. Bé, bàsicament les tres R's, no? Són reduir, reciclar i reutilitzar. I això ens ho marca la Unió Europea i, per tant, d'aquí el fet que nosaltres ho hem fet servir com a eslògan per poder tirar endavant aquesta campanya, que jo penso que és un inici de molta més informació i molta més campanya que hem de fer durant aquest 2019 de cara a poder arribar als objectius que ens hem plantejat com a comarca. No? La iniciativa pretén millorar la gestió dels residus a la comarca i fomentar el reciclatge, així com la reducció i la reutilització de matèries i béns amb l'objectiu principal de protegir el medi ambient.
Amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Olot i el Consorci de Medi Ambient i Salut Pública de la Garrotxa, el Consell Comarcal ha engegat aquesta iniciativa perquè els ciutadans siguin conscients dels perjudicis que comporta un mal reciclatge, per evitar la contaminació, reduir el consum energètic, mantenir net l'espai comú i reduir costos en la gestió del reciclatge. Durant els propers mesos es podran veure diversos anuncis publicitaris a Olot Televisió, tot i que la campanya s'iniciarà aquest Nadal quan el Consell Comarcal afirma que augmenta el consum i es generen més residus. Per la qual cosa és el moment més important perquè els ciutadans en prenguin consciència. Aquests dies ha tornat el pessebre vivent de Joanetes amb algunes novetats respecte als anys anteriors, entre elles un nou recorregut i l'ampliació de l'horari. D'altra banda, se celebra el 25è aniversari de la inauguració de l'estel més gran del món. Aquest Nadal ha tornat el pessebre vivent de Joanetes amb la celebració d'una data important, el 25è aniversari de la inauguració de l'estel més gran del món. Els quasi 400 participants de l'Associació de Veïns de Joanetes s'han involucrat activament en la preparació de l'espectacle durant setmanes perquè tot estigués a punt pels dies 25 i 26 de desembre i els propers 29 i 30. Algunes de les novetats d'aquest any han estat la variació del recorregut i l'aproximació de les escenes les unes amb les altres per mantenir l'atenció del visitant, tot i que la distància del pessebre es manté a un quilòmetre. D'altra banda, s'ha ampliat l'horari per tal d'evitar les cues i que tothom pugui gaudir de l'espectacle sense presses. Així doncs, el dia 25 va començar a les 7 de la tarda i els dies 26, 29 i 30 a les 6. A més, al tractar-se d'un pessebre a l'aire lliure, l'associació ha decidit oferir als visitants xocolata calenta, caldo i infusions a l'entrada i a la sortida del recorregut per intentar combatre el fred. El preu de l'entrada és de 7 euros per als adults i gratuïta per als nens, on bona part dels fons recaptats es donen a Càritas Garrotxa i la resta es fa servir per mantenir, reparar i millorar cada edició i assegurar la seva continuïtat. Encara queden dos dies per gaudir del pessebre vivent de Joanetes, on l'associació assegura que té preparades moltes altres sorpreses per als visitants, entre elles nous personatges, carrers, racons, camins i boscos. Un espectacle preparat amb molt d'esforç pels participants de l'Associació de Veïns de Joanetes i on ningú hi pot faltar. Una altra tradició, la d'anar a veure els pastorets d'Olot, es pot fer aquests dies a l'Orfeó Popular Olotí. L'entitat ha programat 5 funcions aquest any. La que més públic ha reunit fins a la data ha estat la d'ahir, Sant Esteve, diada on la tradició marca anar a veure els pastorets després de dinar als canelons. Ahir, les localitats de l'Orfeó van omplir-se per assistir a la representació dels pastorets d'Olot, diada tradicional per redescobrir els seus entranyables personatges sorgits de les plomes d'Antoni Molins i Ignasi Rubió, i escoltar-ne els versos i cançons que els més grans entonen també des de les butaques i els més petits escolten per primera vegada. Els pastorets d'Olot és una representació popular per viure en família, una flama que l'Orfeó treballa per mantenir viva. És una tradició i el pastoreig és sempre el mateix. El que passa que, bueno, nosaltres hem incorporat cosetes, hi ha un caganer, que en el pastoreig no surt, però aquí sí, i sempre intentem fer unes petites novetats, però no es pot fer gaire res. Els pastorets són els pastorets, i els àngels, i els dimonis, i els pastors, i tot és sempre el mateix. Encara queden dies per veure els pastorets d'Olot. L'Orfeó ha programat funcions per aquest proper divendres i dissabte a les 7 de la tarda. Ja hi ha moltes entrades, moltes vengudes, se'n queden unes quantes, o sigui que sempre, això sempre és un èxit. Estem contents nosaltres amb el pastorets i suposo que Olot també. Hi ha molta gent que venen a veure els pastorets perquè diuen que si no venen no fa Nadal. Les últimes representacions comptaran amb la visita dels tres Reis Mags, que no deixaran l'oportunitat de saludar els nens i nenes dies abans de la nit de Reis. Enguany, en homenatge a Joaquim de Trinxeria, expresident de l'Orfeó, que va interpretar durant molts anys el personatge de Lucifer, s'hi farà una referència expressa durant la representació. I és que la parella de Trinxeria ha cedit a l'Orfeó la famosa capa que l'expresident portava com ningú quan feia de dimoni. Fem una pausa i a la tornada repassarem els números de rècord de la Unió Esportiva Olot, que a falta d'un partit per acabar la primera volta suma més punts que mai a la segona divisió, a més de ser un dels equips que menys gols rep.
i coneixerem després alguns també dels pessebres que hi ha repartits per la comarca. A la contraportada coneixerem el de Lluís Prat, un jubilat que ha convertit la seva passió en un gran mostra de pessebres al garatge de casa seva, amb representacions tan icòniques de la comarca com el Parc Nou o l'església de Joanetes, entre d'altres. De seguida tornem. No marxin. Fins ara. Valera ha inaugurat oficialment el Nadal amb el gran pessebre situat a l'entrada del Sant Sepulcre. El muntatge, realitzat per una quinzena de persones, a més d'altres pessebres fets pels nens i nenes del poble, han esdevingut un clàssic per a aquestes dates d'aquest municipi garrotxí. El Nadal ha arribat oficialment a Palera amb la presentació del pessebre situat a l'interior d'un dels monuments patrimonials més icònics de la comarca, el Sant Sepulcre de Palera. Bueno, aquest pessebre és una iniciativa de l'Associació dels Amics de Palera, amb col·laboració de l'Ajuntament i algunes altres entitats que col·laboren. Sobretot doncs és una cosa que és feta per la gent del poble, amb el suport molt important del mossèn, que és l'ànima d'aquest pessebre i el que dirigeix tots els col·laboradors. I bueno, la iniciativa va néixer amb un petit pessebre, que era una activitat per la mainada, i ha anat creixent cada any. Fa 2 anys que es construeix aquest, que és monumental. El Nadal no seria el mateix, aquest petit nucli de població de Beuda sense el gran pessebre situat a l'entrada de l'església i fet per una quinzena de persones després de mesos de feina. La quina del poble i la missa del gall són les úniques activitats del Nadal a aquest municipi garrotxí, però des de fa 2 anys el pessebre, fet per la gent del poble, i d'altres pessebres petits elaborats per la mainada, han esdevingut un clàssic. El pessebre es va inaugurar oficialment el divendres amb berenar i un contacontes pels més petits. El dissabte, el bisbe de Girona, Francesc Pardo, va oferir una missa per donar la benvinguda al Nadal. Per als que destaquen pel seu marcat caràcter esportiu, aquest és el teu focus. Presentem el nou Ford Focus. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. La Unió Esportiva Olot viu bons moments. A un partit d'arribar al final de la primera volta es troba més a prop de la zona de play-off d'ascens que no pas de la zona baixa de la classificació. Les dues últimes victòries a casa han fet retornar el somni de lluitar per coses grans aquesta temporada. Però els jugadors de Raúl Garrido tenen clar que encara no han aconseguit res i que queda molt per endavant. Els números de la Unió Esportiva Olot aquesta temporada parlen per si sols. Els jugadors de Raúl Garrido han sumat més punts que mai abans a la segona divisió B en una primera volta. 6 victòries, 8 empats i només 4 derrotes sumen un total de 26 punts, superant amb 2 els números de la temporada 2014-2015 i sumant 11 més que el curs passat. I això tenint en compte que a l'equip encara li queda un partit per acabar aquesta primera volta. Segons el central Carles Mas, una de les claus d'aquesta bona inèrcia respecte d'altres temporades és entendre com d'important és la defensa. I jo crec que el que ha canviat és bàsicament doncs, que l'equip ha entès que és molt important a segona B doncs, no encaixar gols. Que si aconsegueixes mantenir la porteria zero o que et facin només un gol, doncs sempre tens moltes possibilitats de puntuar. Amb l'eufòria d'aconseguir el 6 de 6 a casa en les dues últimes jornades, ha fet aflorar de nou entre l'afició la idea de somiar amb el play-off d'ascens, que es troba ara més a prop que el descens. Però els jugadors tenen clar que el seu primer objectiu és un altre, i més venint de la temporada passada, que per ben poc no perden la categoria. Crec que el nostre objectiu principal és la permanència, que hem d'anar partit a partit, i que llavors, si al final de temporada, els últims 5 partits, doncs veiem que realment tenim opcions, doncs, per lluitar per coses majors, doncs llavors ho farem i donarem el màxim. Però somiar és gratis i el cert és que l'equip de Garrido és el segon menys golejat de la Lliga amb només 14 gols encaixats i 9 jornades seguides sense perdre. Números de rècord que conviden a l'optimisme en una categoria, però, que mai saps què pot passar i més amb la igualtat d'aquesta temporada.
Els qui també estan passant per un bon moment de resultats són els jugadors del Club Tenis Taula Olot Gabinet per Mar, que sumen 7 victòries i 3 derrotes en aquesta primera part de la temporada a la Divisió d'Honor. A partir del 2019, Anton Kotov deixarà el club i serà Pankaj Kumar qui agafarà el seu relleu amb l'objectiu de mantenir la categoria. El club està també immers en una campanya de recollida de fons per més d'un centenar d'infants de Ghana. El Club Tenis Taula Olot Gabinet per Mar valora positivament la primera part de la temporada. A l'inici del curs tenia entre mans l'objectiu de mantenir-se en una categoria tan complicada com és la Divisió d'Honor, objectiu que estan assolint gràcies a les 7 victòries i només 3 derrotes fins al moment. No era fàcil, era una cosa que no havíem assolit mai, estar a la segona màxima categoria del tenis taula estatal, i l'experiència està sent positiva. Una de les claus d'aquests bons resultats ha sigut l'alt percentatge de victòries d'Anton Kotov, que va jugar fa uns dies contra el Badalona els seus últims partits. El seu relleu l'agafarà un altre gran jugador del club, Pankaj Kumar. I ara, en la segona part d'aquesta temporada, doncs, incorporarem el Pankaj Kumar, que ja el coneixem, i a veure ja si acabem de mantenir la categoria, que en bona línia estem en aquest moment. Al marge de la vessant estrictament esportiva, el club està immers des de fa un temps amb una campanya solidària de mans unides amb 154 nens i nenes de Kete Krachi, a Ghana, per tal d'aconseguir una nova escola i millorar les seves condicions de vida i la lluita contra la fam. I ho fan a partir d'unes tasses. Falta una petita apretada aquests 38, 40, 45 dies que queden per passar comptes de mans unides. Estem segurs que potser encara som capaços de fer-ne 4.000 més. Si ara la gent s'anima molt i molt, doncs faríem una altra producció, però ens conformem en poder complir l'objectiu que ens van comprometre en mans unides. Les tasses es poden trobar en una 80ena de comerços olotins, a més de les instal·lacions del Club Tenis Taula Olot, al pavelló 9 d'Esports. Els esforços del viatge, la soledat del principi, les decisions que cal prendre, la paciència en els primers fracassos. Ningú no va dir que fos fàcil, només que valdria la pena intentar-ho. Perquè en els moments difícils rebis tota l'atenció. A la Mútua General de Catalunya et donem cobertura integral del càncer amb els millors especialistes. Sempre al teu costat per oferir-te el que necessites. Mútua General de Catalunya, la més completa assegurança de salut. Alguns dels edificis emblemàtics de la Garrotxa estan exposats en forma de maqueta al pessebre de Lluís Prat, un jubilat que ha estat treballant la seva obra durant quasi 20 anys i que actualment es pot visitar al garatge de casa seva on la té exposada. El Parc Nou, la plaça d'en Bas, l'església de Joanetes o la casa familiar de les Preses són alguns dels edificis que es poden trobar al pessebre de Lluís Prat. Un jubilat que ha estat durant quasi 20 anys creant les maquetes d'aquests espais que tenen un significat especial per a ell. Mira, aquí treballo des de jubilat, que ara farà 20 anys, i anava fent en poc, més una cosa, altra l'altra. Treballava les tardes i abans ho feia així. N'he fet 4 o 5 de preseus aquí. Primer n'hi havia un de molt més gros que arribava dalt la muntanya. Aquesta muntanya que es veu arribava del teixo. I feia unes muntanyes i unes pujades de pedra de vora tosca, i vaig fer unes pets. El pessebre està exposat al garatge de casa seva, espai on l'ha estat creant durant aquest període de temps i on es pot visitar, ja que considera que tothom que hi estigui interessat pot acostar-s'hi i gaudir d'aquestes maquetes que tant esforç els hi ha dedicat. Els esforços del viatge, la soledat del principi, les decisions que cal prendre, la paciència en els primers fracassos. Ningú no va dir que fos fàcil, només que valdria la pena intentar-ho. Perquè en els moments difícils rebis tota l'atenció. A la Mútua General de Catalunya et donem cobertura integral del càncer amb els millors especialistes. Sempre al teu costat per oferir-te el que necessites. Mútua General de Catalunya, la més completa assegurança de salut. No ha de canviar massa el temps les properes hores. El sol serà el protagonista, tot i que el matí de divendres despertarà amb algunes boires. Es desfaran de seguida, però seran fredes, amb gebrades fins i tot. De seguida els ampliem aquest pronòstic a l'espai del temps. Abans, és moment de repassar els titulars més destacats d'avui. L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts es prepara per municipalitzar el servei d'aigua a partir del 2019.
Aquesta és la preferència de l'Associació de Plomistes del municipi, que fins ara s'ha encarregat de la gestió del servei. L'Ajuntament ha aprovat inicialment un estudi sobre el qual els socis s'hauran de pronunciar. La voluntat és assumir la gestió del servei durant el segon trimestre. Torna el pessebre vivent de Joanetes amb algunes novetats respecte als anys anteriors, entre elles un nou recorregut i una ampliació d'horari. D'altra banda, a l'Orfeó Popular Olotí, aquests dies es poden veure els pastorets d'Olot. L'entitat ha programat fins a 5 representacions enguany. I a Palera celebren el Nadal amb una sèrie d'actes, entre els quals s'inclou la mostra de pessebres amb el gran pessebre, el Sant Sepulcre. La Unió Esportiva Olot tancarà la seva millor primera volta de la seva història a la segona divisió B, després de les dues victòries a casa en les últimes jornades. L'equip de Raúl Garrido està aconseguint uns números de rècord, però vol mantenir la calma davant d'una lliga amb tanta igualtat. Això és tot de moment. Ja saben que poden mantenir-se informats de l'actualitat a la Garrotxa minut a minut a través de les xarxes socials d'Olot Televisió i també a través del portal web garrotxadigital.cat. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Que vagi bé. Fins demà. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dijous. Primera part de les festes de Nadal que ha portat un temps tranquil, algunes boires matinals i el que ens queden de dies festius tornarem a tenir un cel més aviat destapat i amb aquest anticicló tossut. Per tant, aquestes imatges, per exemple, de boira que hem tingut els últims matins s'aniran repetint, boires denses, en algun cas fins i tot boires gebradores perquè les temperatures volten o baixen dels 0 graus, però són boires efímeres, com podia copsar, per exemple, el Massiu Badosa des de la Vall d'en Bas, boires que a partir del migdia s'acabaran aixecant. De fet, serà el que passarà el divendres, una jornada que serà tranquil·la, que serà força assolellada, però despertarem amb aquesta mala visibilitat i aquest temps carregat en forma de boires, sobretot a la zona de la Vall d'en Bas, la Vall de Bianya, arribant fins a zones com Olot, aquestes boires, per tant, a la zona més alta del Fluvià, boires efímeres. Al migdia s'hauran trencat i després quedaran 4 núvols prims simplement per fer bonic. Destacar que el matí del divendres tornarà a ser més fred que no pas els últims matins. Baixaran les temperatures 1 o 2 graus i ens quedarem al voltant dels 0 graus de mínima, per exemple, a Olot o a la Vall d'en Bas. Mínimes com a molt altes en els 2-3 graus positius en municipis com Besalú o també Santa Pau. Les temperatures màximes, en canvi, agradables de 10 a 12 graus, però durant poca estona, perquè així que comença a caure el sol, l'ambient es fa fred, i és el que passarà la tarda de divendres i al vespre també. A la resta de comarques de Girona, divendres tranquil, molta boira a Osona, que serà força persistent, en algun cas gebradora, i a la resta de la demarcació, temps tranquil, amb alguns núvols baixos que s'aniran arrossegant, sobretot per la Costa Brava Sud. I l'avanç de previsió, que no porta pluges ni neu tampoc, de cara al cap de setmana i als inicis de la setmana vinent. De fet, fins al 2019 no esperem ja que hi hagi precipitacions a casa nostra. Sí que hem de destacar que els matins tindran boires, sobretot de cara al cap de setmana. I una lluna minvant que estem tenint perquè es veu en força plenitud en zones elevades de Catalunya. Una fotografia molt maca d'en Jordi Rovira des de la Cerdanya en aquest moment que aquesta lluna minvant, ja diem, s'anava a dormir. I els núvols que estona són molt poc importants, que deixen veure com la lluna s'alterna amb els primers rajos de sol. Una sortida de sol des de la Vall d'en Bas, fotografia d'en Jordi Cuesta, i aquesta lluna també, que començava a deixar espai a l'Astre Rei.